Balaguer i Comarca se sumen un any més a la campanya de joguines de Creu Roja que, sota el lema Els seus drets en joc, arriba a la 30a edició. Es tracta d'una iniciativa que pretén garantir el dret dels infants al joc i recollir joguines per a infants en situació de vulnerabilitat. Segons ha explicat a Ràdio Balaguer, una de les tècniques de Creu Roja la Noguera, Chaimae Bajbaji, aquest any no es durà a terme el projecte Avis Solidaris, però sí que repetiran la recollida de joguines i altres activitats paral·leles. Donem dret d'inici a la campanya de joguines, és la 30a edició d'aquest any, i com a novetat d'aquest any no fem avis solidaris, però seguint amb les diferents activitats que són els punts de recollida, a la biblioteca Margarida Montferrat i a les diferents botigues de joguines, com també Kidsanus, l'acadèmia. A part d'això també tenim altres activitats que farem durant aquests dos mesos, que es faran una recollida solidària, i també vendrem joguines al Mercat del Vell i Mercat de Santa Lucia. També al desembre tindrà lloc el tradicional partit de futbol sala que cada any organitza l'Escola Futbol Sala Comtat d'Urgell amb recollida de joguines. Així mateix, si algú vol col·laborar en la campanya fent alguna aportació econòmica, es pot posar en contacte directament amb Creu Roja. La campanya d'enguany porta per lema Els seus drets en joc i, més enllà de la recollida i repartiment de joguines, vol posar èmfasi en el dret dels infants a jugar i el valor educatiu del joc. Aquesta campanya neix amb l'objectiu de cobrir les necessitats de famílies que es troben en una situació social i econòmica vulnerable i precària, i per tant creiem que els infants i els adolescents i els joves han de tenir el dret de poder jugar i tenir una joguina nova que no sigui ni bèl·lica, ni sexista, ni una joguina que pugui fomentar violència. El que busquem és una joguina que sigui cooperativa, educativa, que fomenti diferents valors. Per què apostem per aquesta línia? És perquè creiem que les joguines són transmissores de valors socials i també poden desenvolupar els infants i els adolescents diferents capacitats com són el respecte, la tolerància, la igualtat. A la comarca de la Noguera es preveu arribar aproximadament a un centenar d'infants, mentre que a nivell provincial es preveu que la campanya arribi a més de 2.000 nens i nenes. La campanya s'allargarà fins al 4 de gener, tot i que durant la resta de l'any també es cobreixen necessitats com ara regals d'aniversari.